Salari mínim de ciutat ha presentat avui Xavier Trias i em diuen que vostè s'ha enfilat per les parets perquè vostè porta aquesta proposta i és com si ara avui l'hagués descobert l'alcalde Trias. No m'he enfilat. El dia que vostès em van convidar i no vaig poder venir, que era el dia 3 de febrer, nosaltres vam treure aquesta proposta i va sortir publicada. Jo no m'enfilo, tot el contrari. Nosaltres volem incloure, nosaltres volem arribar a pactes de ciutat. Per tant, si el senyor Trias accepta aquesta proposta, secunda aquesta proposta i se la fa seva, jo sóc la persona més contenta de la Terra. O sigui, que nosaltres puguem fer propostes i liderar projectes per la ciutat i que després ens diguin d'acord, ens hi sumem, qui sigui, com m'ha de fer trist això? No, és impossible que em faci trist. A mi em fa l'home més feliç de la Terra, és pel bé de la ciutat. I a més creiem que el salari mínim estaria molt bé. Ho fan a Los Angeles, com vostè sap, ho fan a Nova York, ho fan a Montevideo, ho fan a Mèxic DF, ho fan els lenders alemanys, i això serveix per no degradar la feina en una ciutat en què el nivell de vida... No és una subvenció, com entendrà tothom, no és una subvenció. És dir, la gent ha de cobrar un sou digne. Llavors et poses d'acord, els empresaris, els sindicats, i augmentes com a mínim aquell 26% en què la ciutat de Barcelona és més cara que la mitjana espanyola. I a mi em sembla el sentit comú, no li sembla? No, totalment, perquè a més Barcelona és una ciutat molt cara. Molt. Ho hem d'admetre, aquells que hi vivim també la patim, que de vegades això s'oblida.